d'associació pacífica i la llibertat d'expressió, entre d'altres. És un càstig que afecta a tota la ciutadania al marge de la seva ideologia o pensament. La inhabilitació que comporta la sentència, amb la conseqüent incapacitació per a càrrecs públics i restricció de drets civils i polítics, estigmatitza una opció política afeblint la democràcia. No només condemna els presos i preses i les seves famílies, castiga i criminalitza tot el moviment independentista i tota dissidència política amb la perversió de la realitat i mentides per justificar delictes inexistents. Thank you.